Ara voldria introduir el professor Xavier Forcadell. Voldria agrair a Xavier la idea de fer aquestes jornades, en primer lloc, i després dir que Xavier Forcadell és el coordinador general de la Diputació de Barcelona, és també professor de la Universitat Rovira i Virgili i secretari d'Ajuntament, que és una cosa molt important en aquest àmbit. Molt bé, Xavier. Bé, moltes gràcies. Se sent bé? Sí? Moltes gràcies en primer lloc, professor Villòria, per dues coses. La primera, i li dic molt sentidament, per haver accedit a dirigir aquesta jornada, i la segona per aquest esforç que està fent de parlar amb la llengua catalana, que li agraïm, i en tot cas veig molta gent que em fa que sí amb el cap i per tant és àmpliament compartit, li agraïm també en aquests temps de dificultats aquesta voluntat. A mi em permetran, després de saludar també, com no pot ser d'una altra manera, el director adjunt de l'Oficina Antifrau, que també ens acompanya i que intervindrà després, el síndic Puigdollers, que està entrant i sortint, responsables de formació de l'Escola Administració Pública, que també ens acompanyen, i en definitiva alguns membres dels sindicats i personal, i en definitiva representant dels ajuntaments, companys també de la Diputació, que faci una breu intervenció, perquè em diuen que així hem de recuperar també una mica el temps, i que centraré en dos aspectes. El primer, tant una mica el que ha fet el professor Villòria i el que ha fet també l'Òscar Roca de l'Oficina Antifrau és centrar en els aspectes tant de la normativa estatal com d'aquesta proposició o esborrany, de fet de proposició de llei de transparència que s'està substanciant en comissió al Parlament de Catalunya, allò que es refereix estrictament al món local, I després m'aventuraré també a explicar-los algunes consideracions que des de la Diputació estem començant a analitzar i estem començant a intentar impulsar els efectes de donar compliment, tant compliment com sigui possible, abans que fins i tot les normes entrin en vigor, atès aquest escenari diferit de vacatio legis que feien referència, algunes de les qüestions. Per contextualitzar i molt ràpidament, ens trobem davant de, jo diria, 3 normes en clau local que ja afecten, 3 normes. La primera, l'estatal, la del desembre del 13, que vostès ja coneixen i que hi ha hagut també aquesta exposició. Aquest esborrany, que no és ben bé una norma, sinó un esborrany de proposició que s'està treballant en el Parlament de Catalunya, i jo els n'afegeixo un altre, un projecte de llei que també s'està substanciant en el Parlament de Catalunya, que és el projecte de llei de governs locals. Què diu el projecte de llei de governs locals al respecte? Per fer-ho, només em permetran dos referències puntuals. La primera, la qüestió dels noms, que és important. L'Estat, la llei estatal, parla de transparència, de dret d'accés a la informació i bon govern. Amb la proposició de treball que fem a Catalunya parlem de transparència, de dret d'accés, de bon govern, però també de govern obert, de règim de garanties i de responsabilitats pel compliment dels deures i les obligacions que se'n deriven. Després hi ha també, i no vaig anant més ràpid, malgrat que després estaran amb els textos que els hi facilitarem, hi ha també tota una qüestió vinculada a l'àmbit, no només amb aquesta demora que parlàvem de la vacatio legis, de quan entra en vigor els diferents títols de les lleis, els que ja són d'entrada automàtica, ja els tenim en vigor, aquells que estan diferits en el temps, en el cas de la normativa estatal ho tenim assenyalat, en el cas de la proposició de Catalunya, quan fa referència a quan entra en vigor ho deixa en punts suspensius, per tant vol dir que aquesta és una qüestió que encara no està prou clara, que encara no s'ha aventurat, però a mi em sembla que és una qüestió el suficientment important. Pel que fa a l'àmbit subjectiu d'aplicació, en referència al món local, estem parlant de tots els ens que integren l'administració local, per tant està fent una clara
voluntat integradora, ens públics empresarials i ens de dret públic amb funcions de regulació o supervisió de caràcter extern, societats mercantils amb una participació directa o indirecta en el capital social superior al 50%, fundacions del sector públic, etc. També fins i tot en relació a la publicitat activa parla d'ens privats amb un suport econòmic, ajuts i subvencions públiques de més de 100.000 euros o que representi un 40% o més del total dels ingressos anuals a partir de 5.000. Amb la proposició de la llei catalana, faré referència constantment a proposició de llei catalana, però fem aquest matís que es tracta d'aquest esborrany, parlem dels ens que integren l'administració local a Catalunya, com també àmbit subjectiu d'aplicació, organismes i ens públics, societats amb participació majoritària del sector públic, grups d'interès, persones físiques o jurídiques que exerceixen funcions públiques o potestats administratives i persones físiques o jurídiques que realitzen activitats qualificades com a serveis d'interès general o universal. Hi ha una qüestió vinculada en aquests dos últims casos que esmento que crec que val la pena ressaltar, que és que el compliment de les obligacions que hem derivat als municipis per fer-ho efectiu ho podran fer de forma associada també o mitjançant fórmules de cooperació establertes pels ens locals supramunicipals o amb l'administració de la Generalitat. El projecte de llei de governs locals en fa una somera referència. Parla també de que les comarques i, si s'escau, les vegueries, jo en aquest aspecte, i ho he manifestat en més d'una ocasió, sempre crec que estem invertint les coses, que probablement tindria més sentit dir en clau estatutària les vegueries i, si s'escau, les comarques. Però, en tot cas, el projecte de llei de governs locals diu el que jo els hi trasllado. Diu les comarques i, si s'escau, les vegueries poden assumir les obligacions de transparència i accés a la informació pública dels seus municipis en l'exercici de les funcions de cooperació i assistència local. Per tant, un mandat cap al model supramunicipal, en aquest cas comarques, vegueries, perquè facin també aquesta tasca de cooperació i assistència cap al món local. Fins i tot a la proposició de la llei catalana trobem, en aquesta clau també més local, una qüestió que no hi és reflexada a la llei ja estatal, que són les persones responsables de l'aplicació de la llei. I en clau catalana el que parla és que serà directament responsabilitat dels alts càrrecs, en clau local parla també dels alts càrrecs de la Generalitat, però dels alts càrrecs de l'administració local de Catalunya i del personal, en definitiva, al servei de l'administració pública. Per tant, haurem de veure també com assimilem la naturalesa d'alt càrrec que en el cas de la normativa de la Generalitat, doncs amb la llei 13/2005 està més identificat, a cada realitat local on s'hagi d'aplicar. Les normes, tant l'estatal com la llei catalana, ens parlen també en allò que refereix a l'obligació de transparència, ens parla de la publicació periòdica i actualitzada de la informació rellevant per garantir la transparència relacionada amb el funcionament i el control de l'actuació pública en les seves seus electròniques o pàgines web, en diu, dels ens locals, però s'ha de fer d'una forma que sigui clara, estructurada, ben definida, és a dir, que sigui fàcil de copsar per qualsevol usuari. A més, la proposició de llei catalana ja afegeix que ha de ser una informació objectiva, constant, permanent, actualitzada també en funció d'una organització, d'una sistemàtica fàcilment accessible, comprensible, utilitza uns termes, intuïtiva, per cronologia, en formats informàtics de consulta fàcil, i a més ens diu que s'hauran d'establir procediments d'avaluació per veure que es dona compliment amb aquestes particularitats, amb aquestes singularitats que marca la pròpia norma. Em sembla important també una qüestió que ja s'ha anat referenciant, que és tota la informació no només organitzativa, sinó també aquella que tingui especial rellevància jurídica, també aquella que tingui especial connotació amb qüestions vinculades amb els aspectes econòmics, amb els aspectes pressupostaris, amb els aspectes estadístics, i fins i tot la proposició de llei catalana ja afegeix tot allò que fa referència també a la planificació en l'avaluació, que crec que és una qüestió que després m'hi referiré, val la pena fer-hi incidència. Crec que val la pena destacar, i que sigui breument també, la creació d'organismes i instruments específics. A la normativa de l'Estat ens parla que hi haurà un Consell de Transparència i Bon Govern i un portal de transparència que dependrà directament del Ministeri, però en tot cas no preveu ni una articulació activa ni una participació tampoc activa del món local. El que ens diu és que hi haurà un desenvolupament, que podrà haver un desenvolupament en clau
de les comunitats autònomes quan hi facin els seus propis desenvolupaments, però tant en clau del país, en clau catalana, el que es preveu és que els consells, que en aquest cas s'estableixin, o els portals de transparència, que en tot cas s'estableixin, poden haver una relació de coordinació i serà en aquest cas en què hi podrà haver una presència local i ho exemplifica amb un membre designat per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Per tant, en clau de normativa estatal, jo crec que una crítica a fer-hi és que hi ha poca presència activa del món local. A la proposició de llei catalana jo crec que no s'hi dona tant. Parla d'un portal de la transparència, que serà l'instrument bàsic i general per complir les obligacions derivades de la pròpia norma, que l'organitzarà, i el professor Bayona ara feia referència, que l'organitzarà i el gestionarà la pròpia Generalitat, que integrarà també la informació de les administracions locals, però que això és sens perjudici dels propis portals que hi hagin en els ajuntaments, en el món local i en el món de les comarques, en el món de les vegueries i en les MDs, com ara veurem, que és on hi ha àmbit de destinació de la pròpia norma. Jo crec que aquesta és una qüestió que encara s'haurà de treballar perquè no serà fàcil com integrar en el propi portal de la Generalitat tot un conjunt d'informació tan àmplia que afecti el món local. Parla també d'una altra qüestió rellevant, que és la reutilització de la informació pública, i diu que serà lliure i aquest portal de la transparència haurà d'especificar els tipus de reutilització aplicable i un avís legal sobre la pròpia reutilització. El projecte de llei de governs locals, aquí també en fa una incidència, i és que ens diu que hauran de tenir portals de transparència els municipis i les entitats municipals descentralitzades de més de 5.000 habitants, les comarques i les vegueries. El projecte de llei de governs locals ens parla dels municipis i les entitats municipals descentralitzades de més de 5.000 habitants. Aquí si fem allò de la superposició entre estructura territorial i demografia, sabeu que hi ha aquelles sorpreses perquè de més de 5.000 habitants doncs n'hi ha pocs comparat amb el nombre total de municipis, però en canvi és on residencia la major part de la població. I pel que fa a les entitats municipals descentralitzades, si la memòria no em falla, l'única que tindrà més de 5.000 habitants serà la de Valldoreix, de Sant Cugat, perquè Bellaterra, és que probablement en termes demogràfics és la següent, no arriba amb aquesta xifra. Després jo salto aquí tota una part per ajustar-me al temps, que és tot allò que fa referència a la titularitat del dret a l'accés a la informació pública, als continguts i als límits, perquè jo crec que això ha estat tractat i he tingut l'oportunitat d'escoltar-ho, fins i tot la creació d'organismes i instruments específics. Pel que fa a la llei estatal, ens determina que en clau local haurem d'establir sistemes per integrar la gestió de les sol·licituds d'informació en el funcionament de la pròpia dinàmica interna, i la proposició de llei catalana determina que hi haurà una comissió de transparència de garantia del dret d'accés a la informació pública amb una presència, el professor Bayona s'hi referia, local, que serà determinada també a partir d'una proposta del Consell de Governs Locals. Jo crec que val la pena esmentar aquest tercer àmbit que els deia del projecte de llei de governs locals que es tramita al Parlament, que aquí el que fa és també un accent singular en la mesura que ens diu que el síndic de greuges municipals vetllarà perquè es compleixen els principis de transparència, accés a la informació, bona administració i participació ciutadana. Per tant, el que fa és també carregar, diguem-ne, aquest àmbit de gestió al propi funcionament dels síndics municipals de greuges, que ja saben vostès que forma part d'aquesta organització complementària o en tot cas diguem-ne més singular en determinats casos en funció de trams poblacionals i que fem referència a un càrrec honorífic que ha anat tenint un cert ressò a determinades parts del territori en els últims anys. Ens parla també d'un registre de grups d'interessos, ens parla també de tota una sèrie de qüestions vinculades al bon govern que es van ràpidament solapant en alguns casos o fins i tot fent-ho d'una forma encara molt més incisiva en la proposició catalana que fins i tot en la llei estatal, però jo crec que hi ha una novetat que sí que val la pena que destaquem de la proposició catalana que no s'inclou amb la normativa estatal, que és això que fa referència al govern obert. Aquesta regulació específica del govern obert, hem vist darrerament que ciutats molt importants del nostre país ja s'hi han posat i estan treballant, jo crec que és molt destacable i val la pena. Estableix uns principis de govern local
entesos com un diàleg permanent entre el conjunt de les administracions públiques i la ciutadania. Per tant, molt vinculada als principis de participació i de col·laboració ciutadana en la definició de polítiques públiques, també en la definició de polítiques de transparència, també en la millora contínua de la prestació dels serveis públics i en l'avaluació d'aquests serveis. Per tant, jo crec que aquesta sí que és una singularitat que determina la proposició catalana, que val la pena veure com es va concretant a mesura que avanci el text, perquè crec que aquí sí que hi ha una bona idea, diguem-ne, que en el marc de la transparència, de la participació, valdria la pena aprofitar. Finalment, destacar també d'aquesta proposició catalana tot el que fa referència a l'avaluació de l'aplicació de la llei. I per tant, com també s'estableixen també tots uns nous mecanismes de que tot allò que la norma estableix hi hagi després també una avaluació per tal de comprovar que aquests obligats mandats realment són complerts. O dit d'una altra manera, per evitar allò que és a vegades tan desgraciadament propi d'algunes normes, que és allò que es coneix que s'acaben convertint en lletra morta. És a dir, que hi ha una aplicació que determina una obligació, que la lliga fins i tot moltes vegades amb un calendari, però que sabem que arriba a la data del calendari i la norma no s'acaba complint. I jo crec que, desgraciadament, en els últims anys en tindríem alguns exemples. Per evitar probablement qüestions d'aquestes, determina també que hi hagi tot un àmbit molt vinculat a la pròpia avaluació. Avaluació no només del compliment de la norma, sinó també del compliment intern en cada cas singular per part dels ens afectats i, per tant, els ens que tenen l'obligació d'aplicar la pròpia normativa. Per tant, jo crec que hi ha una qüestió, tant a la llei estatal com a la proposició, d'una voluntat avançada de millorar, i segurament aquí ara m'estic repetint amb el que ja s'ha dit, de millorar la percepció de la ciutadania de la cosa pública, d'un pas més, que és fins i tot d'interaccionar directament amb la ciutadania amb la cosa pública, d'un pas encara més, que és el de generar confiança de les administracions en general amb la cosa pública, arrel també que hi ha hagut alguns dèficits amb aquesta qüestió en aquests darrers anys. Jo crec, per tant, que es tracta d'un conjunt d'actuacions que suposen, des d'un punt de vista també metodològic i pràctic, un rol interessant a aplicar internament amb els ajuntaments. Està bé i molt bé aquests retrecomptes, anar publicant tota aquesta informació, fent que es conegui per part de la ciutadania, fent que es participi. Després me referiré finalment d'algunes altres qüestions i, per tant, i aquest és el segon bloc del que jo els volia dir, per al conjunt del món local, des de la Diputació hem tingut i tenim, de fet, en aquests moments un dibuix que l'estem acabant de definir, no està encara tancat del tot, però que volem en aquest aspecte ser, en la mesura del que puguem, també capdavanters al respecte, essent ben conscients, i jo crec que hem de dir les coses pel seu nom, essent ben conscients que probablement tenim encara molts deures a fer, i això no només ho dic en aquest foro, ho dic sovint, a més es graven i quedarà publicat, però és veritat que com a model Diputació tenim molts deures a fer. Hi ha una dada que es coneix molt bé, que és l'índex de transparència de les diputacions, que és veritat que des de l'any 2011 ençà s'hi ha millorat una mica els resultats de la Diputació de Barcelona, però que encara ens queda molta feina a fer. I per tant jo crec que l'objectiu que tenim en això és posar-nos-hi i acomplir-la. I com creiem que ho podem fer i com creiem que des de la Diputació podem ajudar amb això? Doncs primerament creant també uns grups de treball interns que el que facin és definir com l'acompliment d'aquesta normativa el primer ens l'apliquem també institucionalment a casa nostra. I després, que seria més ad intra, i després una altra vinculació ad extra, que és com també des de la Diputació, amb aquestes funcions d'assistència i cooperació globalment considerades, podem prestar assistència al conjunt del món local que tingui especial interès en treballar en aquests temes abans que les normes ja siguin plenament aplicables i que per tant que ens puguem adaptar a això i després, quan ja hagin entrat plenament en vigor, com tenim línies d'assistència al respecte. Jo aquí els hi podria explicar algunes pràctiques que ja s'han portat a terme. Fa escasses setmanes
també la Diputació signava un conveni amb la Generalitat en aquest sentit pel que feia referència al registre públic de contractes, per tant tot allò vinculat a la contractació, jo crec que aquí ja s'hi està avançant i s'hi farà encara més. Jo crec que també des de la Diputació, per exemple, amb el catàleg de serveis i activitats d'aquest any 2014 i amb la gent que treballa amb els suports de l'organització municipal, ja s'ha inclòs una primera línia, em sembla que parlo de memòria, però que ho estem situant fins a la prestació d'aquest suport fins als municipis de 50.000 habitants, em sembla que és, per tant, una massa important i fins i tot en la mesura que el catàleg d'aquest any incorpora també per primera vegada, i dic el catàleg perquè tots els que són operadors jurídics dels ajuntaments coneixen perfectament la nomenclatura del catàleg de serveis i activitats, incorpora també per primera vegada retiment de comptes i per tant índex de millora, doncs també hem establert determinades variables que ens permetin veure en què podem encara millorar-ho. Certament el que haurem de fer, probablement, atès els volums, serà més aviat pilot, més que una taca general, però jo crec que és la primera línia anar-hi cap aquí. Després també, des de la Direcció de Serveis de la Coordinació General, estem treballant en poder tenir fins i tot un observatori que ens permeti també tenir una plataforma que pugui ser el receptor de tot un conjunt d'informació, de metodologies i d'àmbits d'aplicació en aquestes matèries i, per tant, poguéssim també fer i donar compliment amb tota aquesta informació i haurem de començar a treballar, i això ja estàvem parlant ara també aquests dies, amb tot allò que es refereix al propi portal de la transparència i veure si quan hi hagi ja l'obligació legal per part de la normativa catalana de que els municipis, en aquests termes i en aquests llindars que hem esmentat, hagin de fer els seus propis portals, com som capaços també de treure les nostres línies d'assistències, d'assistència local en aquest cas, per poder-los ajudar amb aquesta matèria. I això, que està en una fase, si vostès volen, molt incipient, però que aquesta jornada respon també amb bona lògica a donar-ne un cert inici i explicar alguna de les petites coses, diguem-ne, que a nivell tècnic estem fent i que aquestes properes setmanes tenim voluntat d'eixamplar més, doncs lògicament no ho farem sols perquè entenem que en aquest temps, i ho he dit en cadascuna de les intervencions, és temps de sumar, és temps d'aportar-hi. Per tant, ho farem amb totes aquelles entitats que en aquest sentit puguem sumar-hi sinergies i aquí probablement s'explica que en aquesta jornada hi hagi també qui continuarà amb l'ús de la paraula, el professor Magre, que a través de la Fundació Pi Sunyer ha elaborat també tot un treball de camp que ell els explicarà, que són les primeres, diguem-ne, dades de quina és la foto que ens podem trobar en aquest moment. Per tant, ho farem també amb ells, ho farem també, com no pot ser d'una altra manera, amb l'Oficina Antifrau. Jo crec que el conveni que avui s'ha signat i que es va aprovar fa unes darreres setmanes i les converses que anem tenint van també en aquesta línia de que puguem treballar coordinadament, per suposat també amb la Sindicatura de Comptes, i ho farem també amb el Col·legi de Secretaris i Interventors, perquè estem plenament convençuts, i sé perfectament del que els hi parlo, que totes aquestes mesures en clau interna, sobretot en els municipis més mitjans i petits, seran efectives en la mesura que hi hagi la complicitat dels secretaris i dels interventors, en la mesura que hi hagi el lideratge de les persones que cap a dintre siguin capaços també de motivar la resta del personal i estem convençuts, per tant, també que cal fer-ho d'aquesta manera. I, per tant, jo acabo i li passo la paraula al professor Magre. Jo crec que, i permeten que faci una valoració final, jo crec que està extraordinàriament bé que ens posem amb el tema de la transparència, que ens posem amb les qüestions del bon govern, que comencem a desenvolupar, i abans s'hi deia, l'Estatut, que en el seu article, sembla que és el 30 o el 35, ja hi parlava, del dret a una bona administració en aquells moments, però que també estarà bé que ho fem tots amb responsabilitat. I quan dic que ho fem tots amb responsabilitat, jo crec que això és un missatge que el conjunt de l'administració pública hem de traslladar també a la ciutadania. Està bé que retem comptes, està bé que expliquem, jo crec que, i ara parlo
també com a gestor, jo crec que això ens ajuda després també a prendre decisions que en altres contextos són més difícils. Quan comencem a explicar també a la ciutadania les subvencions que donem a determinades entitats, com gestionem determinats expedients, jo crec que és bo que la ciutadania també ho conegui perquè després ens obliga a tots a fer uns certs exercicis de racionalitat. Però així com dic que això també és bo, hi ha tot un conjunt de dades que també les hem de tractar amb determinada responsabilitat. I jo, per exemple, aquí ho he pogut comprovar amb el portal de transparència de la Generalitat, que jo crec que és una bona feina, segurament queda camp a recórrer, però és una bona feina, però que ràpidament, segurament tots plegats, el primer que també han fet és anar directament a les retribucions dels electes, a les retribucions dels alts càrrecs, perquè probablement és la part, diguem-ne, si vostès m'ho permeten, que pot generar més opinió. Siguem també tots prudents amb aquestes coses. Siguem també tots prudents amb aquestes coses i fem també aquests exercicis perquè al final també hem de fer coses com la dignificació de l'estatut de l'electe. Si la gent que es dedica a la gestió pública, si la gent que es dedica a la política, la jutgem constantment per allò que cobra i no per allò que fa, sinó per aquells sous, per aquelles qüestions que tenen, probablement tots plegats ens estem també fent un mal exercici, perquè al final acabarem aconseguint, i voldria acabar amb això, i jo no soc lliure, diguem-ne, de culpabilitat probablement amb això, però sí que ho puc dir sota cap sospita i sota la meva condició de funcionari públic, que si no cuidem també aquesta part, la dels electes, la de la responsabilitat de la gestió, progressivament cada vegada s'hi dedicarà menys gent. I el més complicat de tot serà que cada vegada s'hi dedicarà menys gent preparada. I quan dic preparada vull dir que probablement cada vegada ens acabarem trobant que hi haurà gent que amb les retribucions que se li estan pagant al mercat privat no es voldrà posar ni en gestió, ni en política als pobles petits, etc. Per tant, jo crec que està bé que tots ens fem transparents, que tots ho expliquem. Jo crec que això tindrà enormes coses bones, però que també siguem tots conscients d'utilitzar molt la prudència com a societat, perquè en definitiva el que es tracta no és que fem política de campanar baix, sinó el que es tracta és que millorem, que introduïm la democràcia, que introduïm la transparència, però en definitiva l'enfortiment de la nostra qualitat democràtica. Moltes gràcies. Ara tenim el Jaume Magre. Jaume Magre és professor titular de Ciència Política del Departament de Dret Constitucional i Ciència Política de la Universitat de Barcelona i és director de la Fundació Carles Pi i Sunyer d'Estudis Autonòmics i Locals des de l'any 2006. Jaume és un dels més importants investigadors en administració local no solament en Catalunya però també en Espanya i en Europa, com es pot veure per les seves publicacions, i moltes gràcies per estar aquí. Bé, bon dia. M'han donat un quart d'hora i intentaré resumir el que els vull dir. El que passa que en el fons és molt simple. Ja veuran que en el fons hi ha una única sentència que els vull transmetre, però esperarem al final. Voldria començar, però, per la intervenció que ha fet el professor Villòria, que ha estat molt bé, i després recuperar una mica l'última part també de la intervenció del Xavier Forcadell. Perquè estem parlant d'una cosa molt sèria. És a dir, els he portat un gràfic que complementa el del professor Villòria. Fixin-se que aquí el que els he posat són dades del CIS, des de 1990 fins a 2010. Les dues línies, les dues corbes de baix, són la suma dels ciutadans que diuen que la situació política és bona o molt bona i la situació econòmica és bona o molt bona. Té uns avatars grossos al llarg de tots aquests anys i ara no abraçarien a més del 5% dels que consideren que aquest país va bé. Fixin-se també que de manera pràcticament simètrica tenim la satisfacció amb la democràcia, amb el funcionament de la democràcia. Per tant, aquest és un indicador
no de cultura política, sinó d'opinió pública, voluble al llarg del temps. Per contra, la línia de dalt és la que marca la legitimitat del sistema. Aquesta, en un principi, no s'hauria de moure. Els indicadors de cultura política, no d'opinió pública, són extremadament estables al llarg del temps. No s'han de moure. I quan es mouen, un ha de patir. Doncs bé, si s'hi fixen, de manera molt lenta, i si els hi pogués incorporar el 2011, 12 i 13, que no hi he estat a temps, la legitimitat de la democràcia està lentament davallant. I aquest sí que és un problema gruixut. No la valoració que fem els partits polítics, que és, ja la sabem històricament a Espanya, molt dolenta i tremendament conjuntural, per altra banda. El que ens hem de mirar de manera seriosa són els indicadors de cultura política. I aquí estem tocant moll de l'os quan parlem de la legitimitat. Lentament va perdent adeptes, i això és un problema. Per contra, un altre indicador que es fa servir en cultura política, l'eficàcia política interna i externa, és a dir, la sensació que té un de que el poder públic fa cas a les seves demandes i la capacitat que sent un en què pot pressionar i fer alguna cosa, han canviat molt al llarg del temps. I aquest és un indicador que correlaciona molt bé amb la participació política en general i electoral en particular. Fixin-se que bonic. Mentre l'eficàcia externa va de capa caiguda, és a dir, no crec que els polítics es preocupin massa de la gent, del que pensa la gent com jo, i estava d'acord l'any 1980 un 59 i ara hi està d'acord el 76%, per tant això és un drama. L'eficàcia política interna, a vegades la política és tan complicada que la gent com jo no pot entendre el que passa, ha baixat del 61 al 48. Senyors. Per tant, estem en un moment en el qual, malgrat decline de manera més o menys clara la legitimitat del sistema, i estic segur que hi ha un problema de mesura, perquè preguntar tal com el pregunta el CIS des de fa 30 anys ja no té sentit, estic segur que preguntat de manera millor això encara seria més baix, però en canvi l'individu s'ha armat i té la sensació que té capacitat d'influir. Aquests dos elements són importantíssims perquè ho canvien tot. Però ho canvien amb tot, potser no amb el sentit que volem. Per què? Perquè tot el sistema democràtic es basa en la idea de confiança. La representació es basa en la idea de confiança en la persona que m'ha elegit. La legitimitat de la democràcia no és res més que considerar que és el millor dels sistemes més enllà del bon o del mal temps. Per tant, la base sobre la que s'ha de sustentar tot aquest sistema és la confiança. Realment hi ha una demanda de confiança certa, vertadera per part dels ciutadans? Aquests individus que s'han decidit a mobilitzar perquè consideren que sí, que ja entenen les coses i que poden participar, realment és una demanda autèntica? Per exemple, de transparència? O és la voluntat de despullar el polític de dalt a baix? De desemmascarar-lo? No és possible que hi hagi una contradicció entre transparència i confiança? No és possible que la confiança necessiti d'aquest àmbit poc clar entre coneixement i no coneixement? I per tant, tota societat transparent se sustenta per la falta de transparència? Aquí m'agafo les paraules del Xavier, que m'han agradat molt. És veritat, hem de vigilar. I que quan fem un índex de transparència hem d'intentar primar el que val la pena primar. Què vull dir? No podem fer... Jo el que els presentaré ara és exactament el contrari del que els dic, perquè no he estat a temps de fer l'índex, però ja estem treballant amb el Nacho Soto.
i al final sortirà. Però nosaltres no podem presentar un índex en els quals cadascuna de les informacions que trobem sumin igual. No, home, han de ponderar. Han de donar un pes distint. Això és el que estem fent amb el Nacho i indirectament amb el Xavier a la Fundació. És un estudi en el que hem recollit informació de tots els municipis majors de 500 habitants de Catalunya, la qual cosa vol dir que hem anat a recollir informació a les pàgines web de 620 municipis, que no està malament. I d'aquests 620 municipis, és a dir, tot Catalunya, perquè els menors de 500 el que posen és la informació al tabló de l'Ajuntament i n'hi ha més que suficient, en la resta hem anat a buscar informació a les pàgines web d'un conjunt d'indicadors, al voltant de 60-70, molt pormenoritzats. La voluntat és treure un índex acceptat per tothom que ponderi els resultats, perquè si no ens estarem confonent. El que els proposo, amb aquests 10 minutets que em queden, és ensenyar-los 2 o 3 indicadors, uns quants indicadors, perquè ens fem idea d'on som, i serà extremadament útil perquè serà la informació més certa que tenim de Catalunya abans de l'aplicació de la llei. I per tant sabem on som i d'aquí un quant temps on hem arribat. D'acord? Els ensenyaré indicadors només, perquè no tenim temps de més, sobre l'estructura política, si volen, i sobre indicadors d'organització interna. I deixaré tota la part de planificació econòmica i gestió pressupostària perquè no tindrem temps. No sé si es veu. No sé si es veu. Són, en realitat, un conjunt d'indicadors. Aquesta té poca importància, només ensenyar-los que en el fons el 88% de totes les webs que hem consultat sí que tenen informació respecte a la composició, per exemple, del ple, però és que fixin-se quina cosa més bèstia. Només preguntar, només anar a buscar si hi ha alguna cosa sobre les funcions del ple, això ja decau en picat i el 84% ja no en tenen. I si es demanen l'ordre del dia, doncs ja davalla fins al 74%, que ja no ho té. Per tant, una cosa mínima, minimòruma, sense pràcticament sentit. En canvi, sí que en un principi hi ha informació, amb el 94%, si no m'equivoco, sobre els regidors. És a dir, aquesta mania, aquesta voluntat de despullar, de posar sobre la taula el que és l'electe, prototipus d'una certa idea de transparència que haurem de combatre d'alguna manera, ens demostra que sí, que realment hi ha informació sobre regidors i sobre alcaldes. Ara, quan preguntem sobre les atribucions, quan preguntem sobre el currículum vitae o sobre la seva agenda, l'agenda, per exemple, només un 3% dels municipis la col·loquen. Home! I de l'alcalde, exactament igual. Per tant, amb una búsqueda ràpida ens pensaríem que sí, que hi ha una informació mínima sobre regidors i alcalde, buscat una miqueteta més, veiem que tot això és una caixa pràcticament buida en la que no hi ha cap tipus d'informació important per derivar si aquest és un bon electe o no. Hi ha informació sobre remuneracions, indemnitzacions i dietes? Bé, ja ho veuen. Només el 13% dels municipis. Ara vostès em diran, home, a veure, l'estructura territorial catalana és la que és i és normal que els municipis petits no en tinguin, que els municipis grans en tinguin. Bé, doncs s'emportaran una sorpresa, S'emportaran una sorpresa. Perquè sí que és veritat que una de les variables que més discrimina a l'hora de si hi ha informació o no informació és la grandària municipal, lògicament,
però ens queda un camí per córrer pràcticament infinit. Continuo. Informació sobre els càrrecs de confiança, només 27 municipis de tot Catalunya. Hi ha un llistat detallat dels càrrecs de confiança, en aquest cas ja és sobre aquests 27, per tant això no ens importa. Existeix un document, algun pla de govern, algun pla d'actuació municipal, imaginin-se. Estem parlant ja del mínim, de poder establir les línies generals d'actuació d'un municipi. El 87% no. Està disponible la convocatòria d'òrgans de participació? Home, això ja em sembla escandalós. La participació sense informació no té cap tipus de sentit. Si no es penja la informació sobre consells de barris, sobre consell de gent gran, etc., doncs quin sentit té? Només el 95% no penja informació sobre els òrgans de participació. Però no només això, sinó que si agafem només la província de Barcelona, en la que tots els municipis majors de 10.000 habitants i pràcticament el 70% dels municipis majors de 5.000 tenen òrgan de participació, la qual cosa és una inflació ridícula, però els tenen. Doncs a Barcelona només el 8% dels municipis tenen penjada alguna informació a la pàgina web sobre convocatòries. Més sèrio, encara més sèrio, està disponible l'organigrama. Només en el 29% dels casos. Està disponible el lloc de treball o la plantilla? 86%, que no. No s'assustin. Per tant, si intentem agrupar els municipis segons el grau de compliment, tenint en compte que el màxim compliment és 100, resulta que un 6% només compleix el 10%, però és que el 10% vol dir el nom de l'alcalde, un formulari general de contracte i el correu electrònic general de l'Ajuntament. Un 35% té aquests tres més informació sobre la composició del ple, però ja hem vist quina és, informació dels electes del grup, la cartera que tal, informació una mica sobre equipaments municipals i un espai reservat, generalment buit, sobre contractació o perfil del contractant. Un 32% té, a més, un espai dedicat a urbanisme i un espai reservat al contractant amb alguna informació. Què els hi vull dir? Els hi vull dir que si s'hi fixen, en el 90% dels casos dels municipis majors de 5.000 habitants, perdó, de 5 a 10.000 habitants, el 90% dels casos arriben com a màxim al 50% de la informació que recull l'enquesta. Però és que de 10.000 a 20.000 són el 75% que només arriben al 50%. Però és que del 20.000 a 50.000 és el 63% que arriba com a màxim al 50%. Però és que de 50 a 100 encara n'hi ha 38, un 38%, que el màxim és el 50%. Bueno, aquí ho tenen. El 90% dels municipis a Catalunya, com a màxim, tenen el 50% de la informació recollida, però és que el 50% ja els he dit quina és. El nom de l'alcalde, alguna informació sobre els equipaments.
Per tant, sí que és veritat que hi ha una variable importantíssima que és el tamany de població, però el tamany de població a partir dels 50.000. Això són molt pocs municipis i la unitat d'anàlisi no pot ser l'individu. No em pot venir una persona i dir, bueno, com que són els més grans i són els que afecten a més persones, no, perquè estem parlant de transparència institucional. Per tant, la unitat d'anàlisi és el municipi, és l'Ajuntament, no l'individu. Aquí és la trampa mortal. Perquè la gran majoria d'estudis insisteixen que com que aquests municipis més grans són els que afecten... No. Estem buscant un índex institucional i el 90% dels municipis catalans majors de 500 habitants tenen com a màxim el nom de l'alcalde, un petit llistadet, una mica d'informació sobre la composició política del ple i para de comptar. Per tant, el camí que ens queda per recórrer, perquè jo patia sentint avui el Bayona i el Roca, patia molt, perquè és que el camí que ens queda per córrer és infinit, és infinit. I per tant, veurem com reaccionaran els municipis finalment. Veurem què som capaços de fer, però el punt de partida és molt dolent per molt que insistim en el que és propi de les grans ciutats. I això ens ho hem de replantejar com un problema severíssim. Perquè, no sé, ja veuen vostès que tinc autèntics dubtes sobre què vol dir transparència i què vol dir confiança, però com a mínim, si ens posem a crear un índex, si ens creiem realment la transparència com a possible foment en vasos comunicants de la confiança, hauríem de fer un esforç perquè els municipis entressin de ple en aquest joc. De moment, repeteixo, el camí és molt incert, molt dificultós, perquè totes les estratègies que vostès es puguin imaginar per fer veure que tenen un espai buit, els han pogut trobar en aquest camp. Moltes gràcies.